Esther Molina Menor és la protagonista d'esta història. La seva investigació són els microorganismes del desert de Tabernas en Almeria. Però què són els microorganismes? Són els éssers vius més abundants del nostre planeta, sols visibles al microscopi. El seu cultiu al laboratori fa que, per exemple, es puguen fabricar antibiòtics. Esther està investigant uns microorganismes que viuen al desert de Taberna Almeria, en condicions extremes de falta d'aigua, i això és important per buscar aplicacions de cara al futur, on l'aigua és un bé vital. Com és un dia en la vida d'una científica? No hi ha dos dies iguals. És el que té la investigació. Sempre poden sorgir coses noves. Però és veritat que segueix una rutina de treball? Arriba a les 8 al laboratori i fa tota la feina experimental. I la vesprada és per llegir articles científics i fer la feina de l'ordinador. La importància té la microbiologia en un moment actual com de pandèmia? Moltíssima. Amb la pandèmia s'ha pogut visibilitzar per tota la societat. I recordeu que sense investigació no hi ha futur. Però quin camí cal seguir fins a arribar a ser una científica? Cal ser curiosa, treballadora, i hem vist que Esther també és valenta, perquè li agraden els reptes i fins i tot, quan era petita, que tenia molta por escènica, va demanar a sa mare que l'apuntara a teatre i va perdre la por a parlar en públic i fa teatre i triatlón. Segons Esther, hem d'estudiar el que ens agrada i també hem de perdre la por a equivocar-nos. Hi ha molts camins fins a arribar on volem. Tenen les mateixes oportunitats les dones que els homes en el món de la ciència? Esther ens diu que estudien més xiques que xics biotecnologia, però en els llocs principals de la investigació hi ha menys dones. Comença que la conciliació familiar és una de les causes. Com veu el seu futur la nostra científica, Esther està molt a prop d'acabar el seu doctorat. Després decidirà una cosa que té molt clara. Seguirà fent divulgació científica. Considera fonamental que la societat reflexione sobre la ciència i que aprenga de manera fàcil com avança la ciència. Som conscients de que haurem de construir un futur més sostenible i més humà. Amb l'ajuda de la ciència. Però sense oblidar-nos de l'art. Que tant agrada la nostra investigadora. Per això acabem amb la cançó